Molt bon dia, amics i amics. Avui hem tornat a emplenar un espai simbòlic. Molta gent el divendres deien al nostre govern que estaven sols. Avui els hi podem dir que aquesta és la solitud que tenim nosaltres per oferir al nostre govern, per oferir al nostre president, al vicepresident i al Parlament. Som desenes de milers de persones que avui han vingut a fer tres coses. A celebrar, que tenim data i pregunta. A donar suport i agrair al nostre govern i al nostre Parlament que hagin estat lleials al mandat que varen rebre el 27 de setembre a les urnes. Gràcies, president, gràcies, vicepresident, gràcies, govern, estem amb vosaltres. No ens han fallat, no ens fallarem. El vostre ha estat un gest valent. Tenim data, tenim pregunta clara, tenim compromís de que la pregunta tindrà una resposta que serà vinculant. I això és la democràcia. I us ho volem agrair. I també us volem demanar que, com que això també va bàsicament de democràcia, tinguem molt clar que les urnes no es negocien. Cap demòcrata mai pot intentar posar la urna com a intercanvi de qualsevol altre pacte. Vosaltres ens heu ofert les urnes per l'1 d'octubre. No les retirareu, ho sabem. No negocieu posar les urnes. Sabem que Espanya ho voldrà que negocieu. No negocieu, sigueu forts, aguanteu. I el dia 1 d'octubre serem centenars de milers de persones que estarem fent cua al carrer, als col·legis electorals, amb la papereta, la gent del sí i la gent del no, per construir un país que volem unit, un país que volem consolidat, un país que volem cohesionat. Tenim, amigues i amics, un estiu molt intens, profundament intens. Hem llegit que en els nostres parlamentaris se'ls ha demanat que si han de fer vacances les facin a prop. M'atreveixo a adaptar-vos també a tots vosaltres i als que ens esteu veient i escoltant des de casa, que aquest estiu, si cal, si us hem de cridar, si us demanem que vingueu a fer costat al nostre govern i al nostre Parlament, que no fallem, que hi siguem, que ràpidament sortim al carrer a fer costat a la institució del nostre país. No fallarem. I també us ho diem a tota la gent que ens pregunteu també pel carrer. Voleu dir que hi seran tots els demòcrates defensant el referèndum? Sí, tots. I si algú dubta, creieu-me, a Barcelona també podrem votar. A Barcelona també tindrem col·legis electorals oberts. A Barcelona també tindrem l'oportunitat de que les nostres institucions de govern juguin a favor del poble, juguin a favor de la democràcia. Ningú fallarà. Cap demòcrata, cap govern d'aquest país que cregui en la democràcia pot deixar de posar les urnes. El dia 1 d'octubre tindrem col·legis electorals, tindrem garanties democràtiques, tindrem junta electoral, tindrem tot el que hem de tenir. Per què ho dic? Perquè el nostre govern s'hi ha compromès. I per tant, no deixarem que cap element que generi inseguretat democràtica pugui tirar endavant. Estarem per fer el referèndum.
estarem nosaltres, la gent de l'Assemblea, per guanyar el sí, perquè volem el referèndum, però volem guanyar el sí per un país nou. Però sobretot estarem perquè el referèndum sigui realment l'element de cohesió democràtica. I vull acabar amb un agraïment. Un agraïment a la gent anònima que ens ha permès escoltar el divendres el president i el vicepresident anunciar la data i la pregunta. Hem fet molt recorregut junts, hem fet molts actes, com avui hem suat molta democràcia. Hem estat al costat de la gent governant i representants que es troben avui perseguits o amenaçats per la justícia espanyola per haver-nos donat veu al poble o per haver permès un debat en el Parlament. Gràcies, presidenta Forcadell, gràcies, president Mas, gràcies, Joana, gràcies, Quico, gràcies a la gent que ens heu permès també arribar fins aquí. Per tota la gent que ja no hi és, per ells, pels avis, pels...